Hola, bon dia, bona hora a tothom. Doncs continuem parlant sobre la història de l'edifici del castell Cartoixa Vallparadís i la quadra de Vallparadís. Vinga, quarta part. Avui parlarem del que és el castell i la ciutat. Com hem anat parlant ja en diferents vídeos, hem comentat que tant la quadra de Vallparadís com sobretot de la fortificació de l'edifici que hi havia en aquesta quadra va anar canviant segons els propietaris, segons la funcionalitat, el sentit, l'ús que havia de tenir l'edifici. Va ser una torre castell, una fortalesa, després va ser un monestir i després era una casa pairal. Si recordeu, després dels cartoixans va haver-hi una altra ordre i després va arribar a mans de la família Sentmenat, qui en el 1852 ho va vendre a la família Maurí, que eren uns fabricants locals. És una casa pairal. Els masovers van anar treballant en el que seria la riera, recordeu, la riera de Bambonet i la riera de Vallparadís, que fan aquesta V, i tenen la seva vida diària i adequen l'espai pel que ells necessiten. Per exemple, la sala del Tinellet doncs ara serà l'estable i el corral, perquè us feu una idea. Això seria una mica el castell. També el paisatge ha anat canviant moltíssim. Una de les primeres coses, dels primers canvis, és el fossat. El fossat desapareix ja amb l'arribada dels cartoixans. Ho comencen a cobrir de restes, d'elements que potser materials que, com si fos un gran abocador, com si fossin unes grans letrines. Ara obre sí un moment un KitKat. Recordo un professor que tenia d'arqueologia romana a la universitat, Francesc Tosset, que deia que el somni d'un arqueòleg era trobar-se unes letrines, un lloc on la gent pogués tirar coses i oblidar-les, perquè gràcies a això als nostres dies s'han arribat infinitat de peces. I moltes d'aquestes peces es poden veure en el castell. Vale, tanco parèntesis. A part d'això que es va tancar el fossat, doncs també es van començar a construir fàbriques tèxtils als voltants, es van construir dues residències burgeses. Aquí tindríem Torres Soteres, de l'arquitecte Coll i Bacardí, qui, a més, es va construir la seva residència just a l'altra banda, la tenim aquí, que és que ara coneixem com la Casa Bauman, doncs aquesta. I el pont del passeig, que també va ser molt important. Tot es transforma, tot canvia, tots els conreus que havien hagut el que eren les vessants de les rieres també canvien. Al principi hi havia hagut molta producció, molt conreu de cereals, de vinya. La vinya va desaparèixer amb la filoxera, que es va menjar i va acabar amb tots els ceps catalans. També l'aigua que hi havia tan abundant doncs, també va anar minvant amb el sorgiment de les fàbriques tèxtils perquè necessitaven aigua. I va anar canviant tot. És curiós perquè ja Coll i Bacardí, que és qui es va construir la seva residència per viure, i Torres Soteres, que ara és el Museu Tèxtil, doncs ell ja va plantejar i va projectar que tota aquella riera en un futur seria un parc. I fins i tot van arribar a plantar-se arbres que encara avui en dia són els que tenim en Vallparadís. Ells ja tenien aquesta previsió. Doncs bé, el que és l'edifici, doncs, com comentàvem, té una funció pairal, està deteriorándose, en decadència, com deia, i en el 1944, per sort, es declara com a monument històric el castell. La família Maurí, en el 1947, ho cedeix a l'Ajuntament i a partir d'aquest moment i fins a la seva inauguració com a Museu Municipal de Arte en el 1959, es comença a treballar en restaurar-lo, en arreglar-ho, en tornar a que tingui la forma que té actualment. Quan s'inaugura el que és el Museu d'Arte de Terrassa, s'exposen com si fossin moltes col·leccions que es tenien, però sense un projecte, sense un plantejament coherent. Per exemple, perquè us feu una idea, arrel de diferents plans, projectes del Pla de Museus de Terrassa, es començarà a treballar precisament per donar-li una lògica, un sentit, com un guió, no? Això seria ja després la ciència i les teories de la museografia i la museologia. La sala capitular, per exemple, es convertirà a la sala d'arqueologia, o cada una de les sales començarà a tenir un sentit, explicant el que és la història de la ciutat de Terrassa. Bàsicament seria això. Com que hi ha peces molt curioses, molt maques, molt interessants, faré un altre vídeo principalment
per poder parlar d'alguna d'aquestes peces, com és el sarcòfag, que jo li dèiem allò, la mòmia, o, bueno, tota una sèrie de peces molt curioses i molt interessants que es mereixen doncs, també el seu espai, el seu moment, d'acord? Res, espero que us hagi agradat i us hagi servit una miqueta doncs, tenir aquesta visió diferent o ampliada del que és la història del Castell Cartoixa Valparadís. Res, vinga, fins la propera, adeu!